he conegut a molta gent, vam fer dinàmiques, la reunió va anar prou bé i estic molt a gust i molt contenta d'estar aquí. De les formacions espero agafar eines i recursos per poder-les aplicar aquest curs, ja que l'any passat va ser el meu primer curs, llavors és com que encara no vaig poder fer moltes coses perquè sóc tresorera i llavors clar, els diners no es van moure gaire i espero doncs, poder posar-ho més a la pràctica. La reunió per nosaltres és molt aprofitosa, és una reunió en què pots compartir experiències amb altres. Jo crec que està molt bé en quant a totes les formacions aquestes que hi ha hagut i bueno, crec que és una cosa positiva, no?, per tots nosaltres. Bueno, jo crec que és important perquè coneixes moltes coses del moviment que després pots traspassar als centres d'esplai. Sí, nosaltres el que fem és traspassar informació als esplais que ens traspassen des del MASEC i ser un referent per a ells, és a dir, que si tenen algun problema o així poden venir nosaltres perquè els podem ajudar. El que fan aquests equips és ser un punt de connexió entre el Consell Directiu i l'equip tècnic i la resta d'esplais, zones i territoris pel fet de, doncs, que tothom es senti com part d'aquest moviment. Aquest any se'ls ha vist molt motivats, la veritat és que són grups molt nous, que, doncs, que han aparegut cares noves i llavors doncs, és també molt positiu perquè poden aportar noves idees i noves maneres de treballar, que això doncs, sempre s'agraeix i sempre va bé.